800 alumnes i al voltant de 400 cursos. Aquestes són les previsions del Connecta 2012, el programa del Servei d'Ocupació de Catalunya amb la col·laboració de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació, que enguany compta també amb la participació de Càritas Barcelona. L'objectiu del programa, iniciat el 2010, és oferir formació digital bàsica a persones en procés de recerca de feina. Entre els mesos d'octubre a desembre de 2012, el programa Connecta't ofereix formació distribuïda en dos mòduls de 15 hores cadascun, alfabetització digital bàsica i orientació laboral i recerca de feina a través d'internet. El Connecta't ha tornat enguany amb més aliats que mai. Gràcies a la Direcció General de Joventut, els punts d'informació juvenil s'incorporen al programa i els seus tècnics es converteixen en formadors per la ciutadania. De moment ja s'han format 8 persones a Barcelona i quasi una vintena a Tarragona i les Terres de l'Ebre, els que veiem en aquestes imatges. L'objectiu és fer créixer l'àmbit d'actuació del programa i obrir-lo a petits municipis de tot Catalunya. Es fa amb la intenció d'expandir una mica el programa, que arribi al més lluny possible, al més lluny a pobles més petits, perquè de vegades aquesta formació sí que la pots trobar en un municipi gran, però gràcies a aquesta disponibilitat dels punts d'informació juvenil o altres anys dels puntics, amb la disposició no només de l'espai sinó del seu propi formador, fa que el programa pugui arribar molt més lluny. En aquest cas a Tarragona estem arribant enguany quan nosaltres no tenim formadors en aquest territori. Aleshores és una manera de fer molt més cursos que arriba a molta més gent i gent que normalment no participava altres anys del Connecta't, com és la gent jove. El Connecta't compta amb una desena de formadors propis, però s'espera que les complicitats amb altres agents permetin multiplicar l'abast de la formació. Els responsables dels tècnics d'informació juvenil consideren que el Connecta't pot ajudar-los a millorar les competències digitals entre els més joves. En aquest cas, bueno, entrem de ple en el tema de les noves tecnologies, perquè encara que la joventut sí que està preparada, però potser hi ha un petit percentatge, una petita població que utilitza les noves tecnologies de cara a les xarxes socials, Facebook, Twitter, però coses senzilles com adjuntar un currículum, enviar un arxiu, que és el que realment es necessita per a la recerca de feina, doncs aquesta població no en té coneixement, o bueno, cap coneixement. Tenim molta demanda cada vegada més de joves que els costa trobar feina i també tenim un grup important de joves, bueno, hem detectat que hi ha unes necessitats de coneixements bàsics a vegades de tot el que són les noves tecnologies o a vegades no de les noves tecnologies, però sí del tema recerca de feina per internet i de, bueno, ajuntar el tema de recerca de feina amb noves tecnologies. Aquest projecte conjunt, a més, pretén acostar les realitats de la xarxa Puntic i la xarxa de punts d'informació juvenil i qui sap si pot ser el catalitzador per un horitzó amb més sinergies i objectius comuns. Almenys des de les dues bandes hi ha molta predisposició. És tenir el material, és qualsevol consulta que puguis tenir o noves idees que poden sorgir, ho veig interessant. Sempre és interessant, perquè a més nosaltres amb joventut toquem molts temes i sempre estem molt acostumats també a treballar amb altres departaments i això aprofitant feines que es fan des d'altres bandes. Nosaltres tenim el contacte amb els joves i els tenim com més propers, més presents, però a vegades ens falta aquests recursos perquè som professionals d'una mica de tot, no som especialistes en res. Sí, de fet, dintre del Consell Comarcal o l'estructura que nosaltres estem treballant ja hi ha aquesta col·laboració, sempre hi ha hagut aquesta col·laboració, ja sigui en l'edició de publicitats per a joventut i diferents treballs, i este no ha de ser un menys, ha de ser un més i que pues, bueno, té una mica, no sé, aquesta complicitat que tenim, que hem dit abans, pot servir pels usuaris que tinguin d'aconseguir una mica més de lo que el Connecta't ofereix.